Tragaluz, de l'obra social de la Caixa, de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat o de la ciutat de l'Hospitalet. Tot seguit donarem veu als representants de les institucions que, a foc lent, com es fa a la bona cuina, han aconseguit que avui a la ciutat de l'Hospitalet recuperem el repartidor com a escola, restaurant El Llindar Tragaluz. I després posarem en marxa les visites guiades i podreu també, a més, tastar una degustació de patates braves i botifarra del repartidor per llepar-se els dits. Abans que se'ns faci la boca aigua i per anar fent gana, dono pas al president de l'entitat que ha anat buscant i trobant tots els ingredients perquè el repartidor s'hagi convertit en l'escola-restaurant El Llindar Tragaluz. Sisplau, un aplaudiment molt fort pel president de la Fundació, Pere Guardiola. Molt bon dia a tots, alcaldessa, consellera, president de la Diputació, alcalde del món que està una mica amagat per allà darrere. Bé, fa aproximadament 5 anys, un dia la Begoña Gas, jo treballava a la Caixa i em va venir a veure, i em va demanar per un tema d'un projecte. Escolta, m'agradaria que estudiessis aquest tema. Mireu, em vaig enamorar del projecte. Perquè aquest projecte d'aquesta institució que porta 13 anys funcionant, el seu desenvolupament era tan complicat i difícil que em va enamorar. Dic, això ho tirarem endavant. I vaig pensar, bé, el dia que em jubili potser m'incorporaré. I aquí estic. O sigui que jo vull donar... Avui és un gran dia per la Fundació del Llindar. Rapidíssima. Jo li vull recordar aquí, Mercè, et dono les gràcies perquè tu has continuat aquesta línia, perquè el Salvador ho s'ho va prendre amb aquesta institució. M'hagués agradat molt que hagués estat aquí, però això també va per ell. També, després, una ajuda important que hem tingut del grup Tragaluz. Necessitàvem algú que ens fes la gestió de restauració, perquè nosaltres no en sabem molt d'això. Vam anar buscant diversos. Algunes carbasses ens van donar, però al final ho hem aconseguit. Gràcies, grup Tragaluz. Gràcies pel vostre esforç, per la vostra dedicació i per el que ens heu ajudat per tirar aquest tema endavant.